Pot llegir la declaració? O si la vol que... Té còpia? Sí, és que... Si la vol llegir vostè, sí. Senyor secretari. No, la proposta que mos fan. Contingut, correcte. La resolució 64-136 de l'Assemblea General de les Nacions Unides proclama 2012 com a any internacional del cooperativisme. Llista als estats membres, com també suscita a altres institucions públiques de llei social a aprofitar el 2012 per promoure el cooperativisme, reconèixer la contribució d'aquestes empreses al desenvolupament social i econòmic i impulsar la formació i el creixement de les cooperatives. El missatge de l'any internacional, les empreses cooperatives ajuden a crear un món millor. Reflecteix la valuosa contribució de les cooperatives a les persones i el seu entorn. Les cooperatives són empreses sostenibles, basades en principis i propietat dels seus integrants que la gestionen per benefici mutu de tots els membres, de les persones usuàries i del seu entorn. Existeix cooperatives a tots els sectors de l'economia balear: l'agricultura, l'ensenyament, el comerç, la cultura, el servei d'atenció a les persones, els serveis a les empreses, l'hostaleria, la indústria i un llarg etcètera. Les cooperatives són empreses democràtiques que promouen l'ocupació estable i de qualitat, la responsabilitat social, l'arrelament al territori i la màxima implicació en el desenvolupament econòmic i social de totes les persones, incloent també els col·lectius més desfavorits. Al món, més de 1.000 milions de persones estan vinculades d'una forma o altra a una cooperativa. I l'activitat econòmica de les diferents cooperatives més gran equival a la desena economia mundial. A les Balears existeixen 211 cooperatives, prop de 3.000 treballadors i uns 5.900 socis de cooperatives agroalimentàries, sense comptabilitzar els socis de les cooperatives d'apotecaris o de les cooperatives de consum. Les cooperatives són generadores d'ocupació i en el període més sever de la crisi econòmica actual, entre el 2020 i el 2011, l'empresa cooperativa ha perdut més lloc de treball que el conjunt d'empreses convencionals. En l'actual context econòmic i social, més que mai són necessàries empreses que reuneixen els principis i els tres característics que demostren diàriament les cooperatives. Per tot això, el plenari de l'Ajuntament de Manacor acorda donar reconeixement i suport institucional a la resolució 64-136 de l'Assemblea General de les Nacions Unides sobre el 2012, any internacional de les cooperatives. Col·laborar amb les empreses cooperatives i les organitzacions representatives del cooperativisme per la divulgació de l'any internacional dels cooperatives a la nostra ciutat. Donar suport a les activitats de promoció del cooperativisme que s'impulsen a la nostra ciutat durant 2012. Millorar i, si escau, ampliar les eines i recursos a l'abast de l'Ajuntament per donar a conèixer la fórmula cooperativa a les persones emprenedores que s'atenen des dels diferents dispositius municipals. Va ser pactada la Junta de Portaveus i tots els portaveus hi van venir bé per donar suport en aquesta petició que m'haurà fet l'associació. Segon punt, senyor secretari. No, perdoni, no se vota, és una declaració institucional. Una declaració institucional. Si hi ha un acord s'ha de votar. En teoria no hi ha de venir com a acord sinó com a declaració institucional. S'acord a Junta de Portaveus i a Junta de Portaveus està acordat, però si s'ha de votar cap problema ni un que se voti. Se vota, claro, si és un acord se vota. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Punt número 2.